Ei, bones a tots, aquí Astrocat participant en el primer event del quart dia dels Jocs Olímpics del Minecraft. Ara anem a fer una carrera, no sé, he fet la primera volta i la veritat els administradors són una miqueta, no sé, ara si trolls o alguna cosa, ara veureu com serà tot. Aviam si aquesta vegada puc guanyar alguna cosa. I aviam... sí, ara també aprofito per dir-vos que el dia 29 i 30 d'aquest mes, o sigui, els dos últims dies dels Jocs Olímpics, no podré estar perquè me'n vaig el 29, me'n vaig al Consell de la Independència i el... Què collons? Hòstia. I el dia 30 perquè me'n vaig a vacances i no podré estar a aquelles hores, així que no podré fer tot al 100%, ho sento molt, però així us animo a que vingueu en els dos últims dies perquè pugueu veure com es celebrarà la cerimònia de clausura i esperem pels pròxims Jocs Olímpics. Ha col·locat lava aquí al davant perquè deia que la sortida era avorrida, així que ara almenys... Ué! Per què m'estic cremant? Vale, ara sí. Que troll que arriba a ser espera, els administradors. Quina mala llet. Ja no guanyo, a no ser que pilli avantatge... pilli avantatge amb la gent d'aquí, que espero que sí, perquè és una mala llet, això. Ara ho esteu veient. Que tocarassos. I la gent segur que deu portar aigua afinitat. Això no s'hi val. Aviam, que tampoc sóc un expert, amb el... Vale, m'hem putrat contra la reixa. Vaig últim, oi? Sí, vaig últim. Molt bé. Vaig últim, sí senyor. Visca, vaig últim. Últim o penúltim, perquè he sentit que algú s'ha matat per allà. Hala. Aquí fent trampes amb la gent, hala. La gent fa trampes, jo també. Ué, almenys no quedo últim. No quedo últim. Ué, ara a veure la següent volta. Ens han donat pocions de velocitat, però... Com acaba de veure, el perill aguditza l'enginy, així que he pogut passar correctament i no m'han dit res, així que ara... Merda, ha teclat la tecla... Ah, vale. Molt bé, o sigui, per un error de la tecla i no puc quedar entre els millors. No! Hòstia, merda, ratolí! I de lac i tota la merda amb vinagres. Per què foten hòsties? Vinga. Va, ràpid. Va. Joder, és que... últim no vaig, és en consola, però sóc un dels pitjors. I això tampoc m'agrada. Va, ràpid.
no em queda poció de velocitat, però almenys... Va, ràpid. Oh, m'estan tremolant les cames de lo nerviós que estic. Va, ràpid. Ai, que malament. Ai, mare meva, no sé ni què he quedat. Vale, mort. Molt bé, per tonto! Per tonto! TPA... Oh! Ah, no. TPA... Gaylord. Gaylord 707. Aviam si em porta el Gaylord. Bueno, pues anem a fer una altra carrera, així que ens preparem i jo continuaré fent la meva estratègia. Per què no em va el teclat? Vale, ara sí. Molt bé, però clar, ara ja és massa tard. Això és com a Fórmula 1, una dècima de segon val molt. Ara ja dec anar últim. Bueno, almenys algunes posicions les guanyo, però... aviam... I la gent aquí xupant-me el cul... no em cagarem tot. Va, ràpid, ràpid... No! No, hòstia, tio. Vale. Hòstia, una altra vegada últim. Molt bé. M'encanta. Jo que havia començat bé el dia i ara amb això ja m'ho queda amargat. Ostres. No m'agrada això. Ningú em veu, no? Bueno, és igual. Joder, tio, és que vaig últim, mira, vaig últim. Vaig últim. Molt bé, tio, és que no sé què nassos em... és que... No, tio, no, és que no, que no. Oh, quina ràbia. Bé, doncs ara, bueno, per un error el PvP 1 no s'ha fet. El PvP 1, o sigui, 1 contra 1. Sí, bueno, tipus com el bola de drac que van pujar en el rang i tot. I ara, pues, per exemple, anem a fer la marató, que és des de Barcelona, plaça Catalunya, fins a Girona. A veure com surt la cosa. Suposo que també tinc una miqueta possibilitats de guanyar, no? Aviam si treuen ja això. Va, ràpid, han dit preparats, han dit gestos... Ué! Bé, com sempre passa amb la marató, jo vaig a poc i ja està. Bueno, no, a poc no, els collons. A tota pastilla, escolta. El turron! Va, vinga. Bueno, de moment vaig bé, no? M'estic apropant a aquesta gent. A l'Edito Gamer, a trepitjo els talons. I t'adalanto, adeu-siau. I m'adalanta ell, i em torno a adelantar. Diria que... no, és igual. Sí, la gent m'està deixant... m'estic quedant enrere jo. Suposo que el tio es deu cansar.
Vaig molt lent. Va, vinga, vinga, vinga. Home, sí, s'ho han currat, perquè per col·locar tot això, no sé que ho hagin fet amb la d'Astral i permisos d'administrador, però els que han fet tot això... Ah, sí, mira, té la d'Astral, això vol dir que sí. I jo diria que vaig últim, com sempre. Surto el primer, després surto últim, i al final arribo últim. Així que... Vale, començo a anar lent, així que... A poc hi ha bona lletra. Va, ràpid! Bueno, almenys... Tots estem arribant a Girona ja, no sé. Bueno, ara veureu com és... En primera persona esteu veient com és el mapa de gran. Vale, que Barcelona i Girona estan molt lluny i bla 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 bla. Auig! Auig! I m'estic cansant de córrer, així que d'aquí poc arribaré malament. I que aquí la gent més palurda que no s'entera de res. Bueno, ja m'he recuperat, ja heu vist com col·loquen el menjar, perquè tothom pugui menjar, així que no problem. Va, ràpid. Però per què em costa tant? Estic enfonsant la tecla del teclat, no m'estranya que després no funcioni. Bueno, aquí diuen que hi ha gent que va caminant. Aviam, va, vinga, ràpid. Una mica desbranzida. Aquí sembla un cangur, la gent fotent salts. Jo diria, ara m'acabo de fixar, que jo diria que després, passat un cert temps, estàs corrent i saltant, el tio, la gent es cansa, o sigui, el personatge es cansa. Ai, bueno, almenys no he arribat últim, ué! No he arribat últim, no passa res. Bueno, aviam, després ja diré...